A veure, com a cultura, bé, comencem aquest dissabte que ve tenim ja l'últim concert dels Amics de les Sardanes, que tornen a fer el concert amb cobla a l'Espai l'Amistat, amb participació de colles de cultura popular una altra vegada, el que es va fer per la Festa Major, però sobretot l'altre cap de setmana tenim aquesta nova proposta del Premià del Mal, que és un festival de novel·la negra, que hem organitzat conjuntament amb l'Ajuntament de Premià de Dalt, la qual cosa doncs, també fa il·lusió, no? Començar a treballar plegats, a més hem treballat molt bé, i es farà aquí a Premià el divendres al vespre i el dissabte, i el diumenge les activitats es faran a Premià de Dalt. Llavors hi haurà taules rodones, presentacions de llibres, cinema negre, hi ha tot un programa molt farcit, que espero que també hi haurà venda de llibres, no? La llibreria de Premià, doncs, farà una mica de venda. Bé, tot un cap de setmana dedicat a la novel·la negra, que espero que tothom ho aprofiti i vingui i participi, perquè és un gènere que està molt, molt en alça, no? Jo crec que hi ha moltíssima gent que escapem de totes les cabòries del dia a dia amb novel·la negra, per tant, esperem que vagi molt bé. És un cicle que s'havia ja fet en aquest format en altres municipis, s'ha deixat de fer, l'hem recuperat i espero que sigui per molts anys. Thank you.